tac, tac, pam. I aquí entraríem. O sigui, aquest hi-hat l'has de marcar tu. Certament és una seguretat. No, l'actor ja s'ho sap, i ja sap el tempo, i ja... Però ajuda... Però jo crec que al principi, sobretot... I el concepte pop-rock és guai. És necessari. I pum. El primer canvi de tempo sempre és per nosaltres. Vale. I el segon és marcat ja. Estoy en ello. Un, dos, tres...